Ei, fanàtics de la llengua, com anem? Avui toca fer-vos 5 cèntims sobre els connectors en valencià formal. He dit connectors, no euroconnectors. Ai, deixem-ho estar. Soc Nelo i posaré llum a la foscor d'este tema aparentment misteriós. Els connectors. Connectors! Oh, connectors! Comencem. Els connectors són paraules o agrupacions de paraules que, com el seu nom indica, enllacen o posen en relació altres elements, com per exemple Carlos Sobera en First Dates, el programa de tele de cites. La categoria dels connectors és un calaix desastre en què conviuen conjuncions, interjeccions i sintagmes preposicionals, pràcticament com una paella de les que fan a Madrid. Pel que fa a la classificació dels connectors, n'hi ha que connecten elements dins d'una oració composta o entre oracions diferents. Fàcil, veritat? Fàcil, veritat? També cal distingir entre els connectors que només connecten i els que, a més, introdueixen el punt de vista de l'emissor. No pensa dir res sobre eixa emoticona que ja hem dit que no tocava. Segon avís. Connectors que introdueixen el punt de vista de l'emissor, malauradament. Connectors que només connecten. I, exemple clar, el València Club de Futbol estava en venda i Peter Lim el va comprar. Però el València Club de Futbol estava en venda. Malauradament, Peter Lim el va comprar. Ha quedat clar? Les interjeccions són expressions pròpies de la llengua oral, col·loquial, que ajuden a la comunicació, com ara ai, au, eu, xam, o, però també són interjeccions adeu, bon dia, a ningú que li passe. Ara que ja coneixem un poc de teoria, vos propose un poc de pràctica amb el següent exercici. Vos plantejaré dues opcions i heu de dir-me quina penseu que és la correcta. Els connectors A són paraules o aplecs de paraules que enllacen altres elements. B són els encarregats del càsting de First Dates. La correcta és la A. Això de First Dates era un acudit roïnet. A ningú que li passe. Heu encertat? Si ho acaba de dir fa un minut, esteu pendents de mi o del mòbil. Ho dic perquè el 99% de persones que esteu mirant este vídeo ho esteu veient des del mòbil, que vos ha pogut distraure un teatre. Dediquem-li ara un poc d'atenció al però o però. Però què m'estàs contant? Disculpeu, però ho havia de dir. El però pot dur a terme 3 funcions. La primera és el però com a connector textual. Així en teniu un exemple a l'estil de Mr. Wonderful depressiu. Però les coses no sempre ixen com ens agradaria. Les expectatives són el pitjor enemic que tenim. La millor manera de no acabar decebut és no posar expectatives en el València Club de Futbol. La segona funció és el però connector intraoracional, que s'escriu entre comes. Este però és l'únic que es pronuncia amb la O oberta i que en valencià el fem servir només en situacions molt formals. Per exemple, així. Els experts recomanen assistir a classes presencials com a opció efectiva a l'hora de preparar proves de valencià. Els 5 cèntims de valencià, però, també poden ser-hi molt útils. La tercera funció és el però connector entre oracions, que el feu servir seguit. Ho tinc clar, però inclús així no m'interessa. Ha quedat clar fins ací? Vos proposo un exercici. Recordeu, jo plantejaré 2 opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Pregunta 1. A. Escolta, tu què t'has pensat? B. Anem a veure, però tu què t'has pensat? La correcta és la A, ja que això d'anem a veure no és una estructura pròpia del valencià. Ja ho sé que sí, les fem servir molt sovint, però no. Igual que el vaig a més infinitiu, no. Caca, no. Seguim. Pregunta 2. L'únic però que es pronuncia com a paraula aguda, amb la O oberta, però, és A, el que va al principi de paràgraf, B, el que va entre 2 comes, o C, tots. A.
Bé, sí. La correcta és la B, el però que va dins de l'oració entre comes i que només l'utilitzem en oracions bastant formals. Els 5 cèntims de valencià, però, poden ser candidats als Òscar de la llengua. Anem ara amb els significats de la connexió. Té 4 significats bàsics. Suma o addició. Disjunció, o una cosa o l'altra. Contrast. Conseqüència, en què es distingeixen la finalitat, la causa i la condició. Gràcies, t'ho mereixes, bonico! Ja ho sé, gràcies. Ara comentarem alguns organitzadors textuals de cada tipus, tot i que ens en deixarem molts perquè això només són 5 cèntims de valencià, no 2 milions de peles en valencià. 1.000, 2.000, 3.000. Addició, obertura, respecte a, quant a, pel que fa a, continuïtat i, a més, endemés, a més, llavors, aleshores, tot seguit. Ordenació, per a començar, en segon lloc, per a acabar, a la fi, finalment. Distribució, d'una banda, per un costat, al contrari, al seu torn, per una altra part. Intensificació, més encara, a més, de més a més. Digressió, per cert, a propòsit de generalització, en general, generalment. Especificació, en concret, en particular, especialment, en especial, de fet, fet i fet. Ampliació, en efecte, efectivament, per descomptat, certament. Equiparació, de manera semblant, de la mateixa manera, de la mateixa forma, igualment, així mateix. Ole, ole, ole! Fixeu-vos que tots són parentètics. Parentètics, que no patètics, que vol dir que són formals i que darrere els posem una coma. No vos encanteu, que no hem acabat. Connectors de disjunció. Explicació. És a dir, això és, en unes altres paraules, dit d'una altra manera. Vull dir, vaja, total. Rectificació. Més ben dit, millor dit, vull dir, millor, encara millor, si voleu, si preferiu, vaja, més aviat. Exemplificació. Per exemple, com ara, així, en cas de, posem per cas. Recapitulació. En conclusió, en resum, en suma, per acabar, per concloure, finalment, així doncs, en definitiva, ras i curt. Preferia els aplaudiments, Connectors de contrast. Oposició. Tanmateix, no obstant això no obstant, sinó, en canvi, concessió. No obstant això, tot i amb això, tot i així, tot i això, tot amb tot, malgrat tot, restricció. Si més no, almenys, refutació. Al contrari, ans al contrari, ben al contrari, per contra, contraposició. En realitat, de fet, fet i fet, ben mirat, si bé es mira... Jo també he trobat a faltar els sons de la fira, no? I per últim, els connectors de conseqüència. Causa. Per què? I és que no porten coma darrere. Conseqüència. Per tant, així doncs, consegüentment, en conseqüència, com a conseqüència, per consegüent, llavors o aleshores. Conclusió. Al capdavall, al cap i a la fi, en definitiva, en fi, per tot plegat, total, tot plegat. Què? Com vos trobeu? Cansats després de tot este llistat? Doncs imagineu jo que l'acaba de llegir. Teniu alguna beguda energètica? No? I cianur? Recordeu, vos done diferents opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Pregunta 1. Els connectors d'especificació en concret, en particular, especialment, en especial, de fet, fet i fet, són A, d'addició, B, de conseqüència, C, de contrast.
La correcta és la A, perquè sumen. I addició s'escriu amb 2 Ds, com en anglès in addition. Exemple, l'opinió del jurat dels Oscar, en concret la de Francis Ford Coppola, és que Nelo és el millor actor que hem vist mai. En primer lloc, en concret, suma un element concret, el meu amic Francis, a l'element general, el jurat. En segon lloc, gràcies, Francis. Jo també ho pense, però sempre queda millor si ho diu algú altre. Pregunta 2. El connector tanmateix és de A, conseqüència, B, contrast. O La correcta és la B. L'adverbi tanmateix es fa servir per a marcar contrast entre 2 elements d'una connexió i equival a expressions com ara no obstant això, tot i això, malgrat tot. Em meresc un Òscar. Tanmateix, així estic. Així tenim algunes remarques per a evitar errors típics en connectors. Primera remarca. No és correcte fer servir però que amb valor intensificador. El cas era molt però que molt complicat de resoldre. El cas era molt però molt complicat de resoldre. Tot i que també podeu dir el cas era complicadíssim de resoldre i quedar-vos més amples que llargs. Es considera calc del castellà la forma per molt que. Cal substituir-la per encara que, malgrat que, per bé que, tot i que, ni que, a pesar que, per més que, etc. Per molt que m'intentes convèncer, no ho aconseguiràs. Per més que m'intentes convèncer, no ho aconseguiràs. Francis, que no em convenceràs, que no pense fer eixa pel·lícula, que jo estic així super a gust. Intentarem utilitzar els connectors d'una banda i d'altra banda seguint una seqüència lògica de 2 parts en l'argumentació. De la mateixa manera, podríem fer servir per un costat i per l'altre costat connectors comparatius i condicionals. Són incorrectes per al condicional les estructures com més subjuntiu i de més infinitiu. Per tant, no convé dir d'haver-ho vist abans no hauria arribat tan lluny, sinó si ho haguera vist abans no hauria arribat tan lluny. I tampoc no convé dir com comences una altra vegada amb el mateix rotllo, me'n vaig. No, sinó si comences una altra vegada amb el mateix rotllo, me'n vaig. Però, que encara no me'n vaig, Primer vos propose l'últim exercici. Esteu preparats i preparades? Vos plantejaré 2 opcions i heu de dir quina penseu que és la correcta. Una altra vegada? Sí, és el mateix joc partit en 3, Pregunta 1. Quina és l'opció correcta? A. Estic enfadadíssim amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per no haver-me cridat encara per a ser-ne el president. B. Estic molt però que molt enfadat amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per no haver-me cridat encara per a ser-ne el president. I que no m'han tocat, que no m'han tocat. Ja sé que vosaltres tampoc ho enteneu. És incomprensible que no me n'hagin investit president encara. Però el però que molt és una estructura poc pròpia en valencià i, per tant, la correcta és la A. Seguim. Pregunta 2. Quina és l'opció correcta? A. Com no vingués, m'enfadaré. B. Si no vens, m'enfadaré. Molt bé, la correcta és la B. Com no més subjuntiu, no és una estructura pròpia per a expressar condició en valencià. Que no! I fins ací ha arribat la nostra explicació dels connectors. Estudieu i connecteu-vos a esta llengua tan meravellosa. Mira, ara m'he encertat amb l'emoticona, per fi! Moltes gràcies per la vostra atenció i vos esperem en pròxims 5 cèntims sobre el valencià.